és la divertida història de 4 ocells una mica atabalats. Els nens i les nenes de cicle infantil i de cicle inicial hem anat al centre cívic a veure l'obra de teatre El cor de Leo Timmers. El cor sempre estava sol. Els altres ocells tocaven el dos en veure'l. Es pot saber per què hem de fugir? Es queixava en cor. Un dia va sentir uns refilets. Eren uns cants molt alegres i molt propers. Quins amics més divertits, va pensar el cor en veure la mallarenga, la cotorra i el pinsal. Hola! Va dir amb un fil de veu, però els altres no el van sentir. Amb el seu millor somriure, en cor els va anar a saludar. Però quan en cor va arribar al seu costat, els ocells es van posar a tremolar de por. I amb els cors a punt de sortir-los pel bec van fugir a la desbandada. Quan els va passar la por, es van tornar a reunir. Negra, va gemegar la mallarenga. És negra com el carbó, del cap a la cua. Ni una taca de color, va afegir la cotorra. No m'ho puc creure. Uf! Va sospirar el pinsà. Deu ser horrible. El cor on havia sentit tot, no s'havia vist mai tan negre. Sóc un monstre, Va murmurar. un manzó de quitrà i plomes. Com m'agradaria ser diferent. Sí, ja ho tinc. De sobte, en cor havia trobat una solució. En Corp va reunir de seguida tots els materials que necessitava. Ja no faré por a ningú. Quan va acabar d'arreglar-se, era increïble. En Corp semblava una mallarenga. Després es va pintar com una cotorra i com un pinsà. Això no funciona.
va sospitar en Corb. Què més puc fer? En Corb es va posar a plorar i les llàgrimes li queien plomes avall. Tots els colors se li van anar esborrant. En Corb tornava a ser negre. Negre com... Senyor Corb. En Corb va sentir una veueta. Una veueta fina i preocupada. Els 3 ocells s'havien tornat a reunir. Se n'han anat? Qui se n'ha anat? Què ha de ser? Aquella mallarenga monstruosa, la cotorra lletja i el pinsà terrible. Sí, s'han anat. Va afirmar el Corb. Se n'han anat i ja no tornaran. Ja ho sé. Els has fet fugir amb el teu bec enorme i les teves plomes negres. Molt bé. Es va animar la cotorra. En Corb ens ha salvat. En Corb resplendia de joia. Estava tan content que no va voler explicar als seus nous amics què havia passat en realitat. Potser els ho diria més tard. Potser... En Corb és negre, negre com el carbó, tan negre que fa por. Però ara en Corb té plans, ara sap què ha de fer.